Hola, bona nit, benvinguts una vegada més a l'espai de l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres a la Mercè García, que és la llevadora del Centre d'Atenció Primària de Cardedeu. Bona nit, Mercè. Hola, bona nit. Ets l'única llevadora o n'hi ha més? No, som des de fa uns quants anys dos llevadores, la Gemma i jo mateixa. Dues llevadores dones, perquè llevadors homes no... Bueno, ara justament ha acabat el circuit de formació de llevadora, però en aquest cas és un noi que és llevador, i en relació a les dones hi ha més poquets homes, però sí, és una especialitat que s'ha obert a tothom i n'hi ha homes que també són llevadors o llevadores, no sé, a vegades ho diuen llevadora també. Molt bé. En realitat estem aquí per parlar de la setmana de la lactància materna, però abans de començar a parlar de la setmana en si, jo li volia fer una pregunta que és un dubte que tinc i que sé que hi ha altres dones que també, bàsicament perquè som les usuàries de les llevadores, les dones, que tenim, que és una llevadora que és una infermera? Quins estudis heu de fer? Exactament què sou vosaltres? Nosaltres som infermeres i hem cursat una especialitat específica de llevadora, que en aquest cas són 2 anys, i la formació de llevadora és aquesta formació específica, formació d'infermeria en general i després una específica de llevadora. I això és el que et dona competències per atendre a dones al llarg del cicle de la seva salut reproductiva, des d'adolescents fins a la menopausa i la part de reproducció. Molt bé. Doncs ara sí, parlem del tema pel qual hem vingut, que és la setmana de la lactància materna. Uh-huh. Què és aquesta setmana? Quin objectiu es celebra? És la setmana que ve, o sigui del 3 al... Al 9. Al 9, del 3 al 9 d'octubre. Uh-huh. I explica'm una mica per què se celebra i amb quin objectiu. La Setmana Mundial de la Lactància Materna es celebra tot arreu al món, a més de 170 països, i és una iniciativa que es va prendre ja fa 10 anys i que commemora una declaració que es diu la Declaració d'Innocenti, que és una mica les pautes per aconseguir una bona nutrició per als lactants i per als nens. Aquesta iniciativa està... Bueno, s'adhereixen també a aquesta iniciativa pues, la OMS, la UNICEF i la UABA, que és un organisme que agrupa associacions en pro de la lactància, associacions d'usuaris, i la UABA és la que s'encarrega d'organitzar a tot el món aquesta setmana. Aquest any el lema que han difós d'alguna manera és comunicat. Comunicat a tot arreu, per tots els mitjans que tinguis, a través de les noves tecnologies, a través de la gent, comunicat amb tothom perquè coneguim què és el que pretenen, què és el que se pretén quan es fa una iniciativa d'aquest tipus, i perquè la gent organitzi eventos o activitats en relació a que tota la població en general, des de joves, àvies o mares o pares o gent que està interessat en el tema de la lactància, pugui tenir més informació i pugui assabentar-se de què fem durant aquest tema, durant aquesta setmana. En altres llocs organitzen festes i organitzen trobades de mares, de grups de suport, i cada vegada amb aquestes activitats el que s'està intentant és veure la lactància materna com un fet normal de la nostra vida i com en un fet també que podem compartir a través de les nostres experiències amb altres mares i també amb els professionals que estem interessats en donar suport a les mares que alleten. Has dit una cosa molt interessant, que és informar a pares, a àvies, perquè la lactància no només hauria de ser un fet entre mare i fill, potser és interessant també potser que l'entorn de la mare i d'aquest fill també s'impliquin, no?, en el tema de la lactància. Clar, fonamentalment és un treball de dos, de la mare i del fill, que s'han de conèixer i s'han de donar-se un temps per saber com funcionen tots dos, però és evident que el suport de l'entorn, pues de la família més propera, no?, la parella o la família una mica més extensa, la mare, les germanes, o de les amigues que han alletat o que tenen més experiència, el suport d'aquest entorn és molt important.
I sobretot també és important que anem creant entre tots una cultura de la lactància que abans no existia, o sigui que potser fa 50 anys sí que existia la cultura de la lactància, però de mica en mica ha anat com deixant-se de fer, s'han perdut els models, ara és difícil que una dona pugui veure la seva mare, o fa uns anys era difícil veure la seva mare donant el pit, eh? I ara aquests models de dones que alleten pues, es veuen més en els grups d'alletament, en els grups de suport, en els grups de postpart, o a vegades també amb tota la informació que donem en els grups de prepart, que van sortint aquests models, i això és important de veure, de saber com es fa, no? O de quina manera és la manera més adequada de poder portar a terme l'alletament. En concret, bueno, és la primera vegada que es fa aquí a Cardedeu. Sí. Explica'm per què us heu decidit aquesta vegada i què és més o menys quins actes o quines activitats teniu pensades per aquesta setmana. Feia temps que amb altres professionals estàvem pensant que hauríem de fer alguna acció, alguna cosa en relació a la lactància, que ja hem fet moltes, perquè des de la part assistencial hi ha molts grups, moltes activitats que després en podem parlar, però volíem també que no fos una cosa tancada o que quedés solament a l'ambulatori, sinó que pogués tenir una repercussió més a nivell municipal. I vam crear una comissió formada per llevadores, infermeres, motivades per el tema de la lactància i formades expressament en temes de lactància. I també vam formar aquesta comissió en mares que han alletat i que els hi vam demanar si volien participar. I bueno, ens vam reunir aquest grup aquesta comissió i vam començar a pensar què podíem fer. I bueno, vam pensar que estaria bé pues, adherir-nos a aquesta iniciativa de la Setmana Mundial de la Lactància i començar a pensar què podien fer. I bueno, vam decidir que estaria bé, per exemple, bueno, fer una exposició de fotos amb mares que han alletat, que estan aquí, que els hi ha anat bé, o que han tingut alguna dificultat i l'han superada, o que han viscut una experiència molt agradable i la volen compartir. I llavors vam començar a demanar a les mares que si volien participar en aquesta activitat doncs ens enviessin fotos, i ara estem en aquest període de recollida de fotos, muntar una miqueta el que serà aquesta exposició. I a part de l'exposició, que es durarà des del 3, una miqueta més de la setmana, fins al 15, no? Perquè tothom pugui veure i passar per al CAP, i quan vagin al metge de capçalera vegin que hi ha un muntatge i, mira, i que tinguin curiositat per mirar i per veure. Després, al llarg d'aquesta setmana, farem diferents actes, no? El dilluns, per exemple, volem que les mares que han alletat o que estan alletant en aquest moment, o que a lo millor tenen intenció de fer-ho, doncs vagin a la plaça de Sant Corneli per compartir, per estar, per parlar i perquè puguin anotar les seves experiències, que això després anirà a l'exposició, no? Bueno, fem una convocatòria oberta a tothom a les 5:30 i a veure quantes mares hi van. Per exemple, això serà el dilluns. El dimarts, la classe que habitualment jo faig en el grup de preparc, ho fem els dimarts a la tarda, la farem al museu i parlarem d'alletament. I també és oberta a tota la població que vulgui. Jo proposaré al grup si volen fer-ho, però també podran anar altres persones que no estiguin embarassades o que tinguin interès. Després hi ha també un altre dia que farem l'exposició de la presentació, més que l'exposició, d'una guia que hem elaborat conjuntament amb la xarxa d'infància de l'Ajuntament, i aprofitem aquesta setmana per presentar la guia i perquè tothom vingui i pugui veure la feina que hem fet conjuntament, que ha estat molt, molt, molt enriquidora i molt interessant per tots nosaltres. I això serà el divendres. I després, el dissabte, una altra vegada anem al museu i aquesta vegada farem un taller també per parlar no ja a la gent que encara no sap o no ha passat per l'experiència, sinó justament a mares que han tingut experiències sobre alletament, per parlar de com mantenir l'alletament, de com superar les dificultats, de que vinguin alguns grups de mares
que funcionen a la comarca per veure com s'han organitzat, què és el que pretenen. I amb això crec que, no sé si s'ha oblidat alguna cosa, però bueno, bàsicament... Déu-n'hi-do, encara que ara potser se'ns passi alguna paraula, déu-n'hi-do ja la quantitat de coses.